Bon dia. Som en Jordi Fabià, de l'Arxiu Municipal. Sí, que vàrem parlar la setmana passada. Sí, que vaig confirmar que havien rebut la segona carta, sí. Sí, tot correcte, només que la numeració no és correlativa. No, 160 documents. Sí, però falten el 115 i el 119. No, aquí no hi són. D'acord. Una cosa, me pots passar les referències que figuren en el vostre arxiu? Sí, envia-m'ho per correu electrònic, per favor. I si els tenen digitalitzats, me'ls pots adjuntar? Sí, d'acord. No, ja m'ho imaginava. No, molt bé. Adéu. Falten 2 documents d'aquesta casa. Tu els has vist pel lloc? Jo? No. La vas obrir tu o no? Si no els has tocat, és que no els heu enviat. I demà dic que d'allà em varen sortir 160 documents. Jo crec que ells no els enumeren bé i surten malament. O per ventura no han fet la numeració correlativa així com toca, o vés a saber la quantitat de documents que mouen aquesta gent. Si nosaltres aquí ja amb 4 coses mos embullam, imagina't ells allà. A la primera casa també va passar això? No ho sé, però potser sí que mancaven documents, sí. T'ha dit si els tenen digitalitzats? No, m'ha dit que m'ho mirarà, però creu que no. Les referències sí, però... I te'ls enviarà? Sí, m'ha dit que m'enviarà per correu electrònic les referències i si els té digitalitzats, una còpia. Molt bé. Gràcies, Què? Per deixar que me'n cuidi un poc de tot això. T'ho mereixes, has fet una feinada aquests darrers mesos. La meva feina, també. Has digitalitzat com una màquina. Ara bé, en el quart assistant vas fer 8 hores, no més. Hi ha altres coses a la vida, Jordi. Ai, però a mi m'agrada això. Sí, i està molt bé que t'agradi, però també està bé sortir, conèixer gent, has fet vida ja per aquí. És que jo no som gaire de sortir, mare. Mira, dissabte te convido a sopar... És que no sé si podré. Jo crec sopar. És que vull pegar una estirada en aquesta casa. Jordi, dissabte i diumenge no feim feina, són els teus dies lliures. Sí, ja ho sé. Però la meva vida és això, Marta, és allò que m'estimula. Mira, de petit sempre havia de jugar tot sol perquè ningú no volia jugar en els meus jocs. I me vaig avesar a estar tot sol, és que som un solitari. Estava obsessionat a anar a descobrir coses. Fins i tot feia excavacions en el meu fora vila. M'encantava mirar pel·lícules d'en Indiana Jones, sempre amb una aventura darrere una altra. Me sap greu, rei, però aquí no trobaràs res de tot això. No, digitalitzant segur que no. Però a mi tots aquells llibres i documents, encara que no siguin especials, a mi m'estimulen la curiositat. Mira, per exemple, un doll. Aquesta carta de l'any 36 d'en Valentí Puigcerver. A mi m'agradaria saber qui era en Valentí i poder tornar la carta a la seva família. Jo crec que no la degueren rebre mai, Per això, aquests misteris, saber qui era en Valentí, què li va passar... Què li va passar? I que el mataren, rei? No, Marta, no, és que això no ho sabem. No, és que darrere les coses que poden semblar més insignificants s'hi poden amagar grans secrets. Mira, vaig llegir que un jove francès, a través d'un document falsos d'un català que se va refugiar a París després de la guerra, el va poder posar en contacte amb la seva família que feia més de 40 anys que l'havien donat per mort. Sí, ja ho sé, pintures són dolls, però són els meus petits descobriments. I a la senzillesa hi ha la màgia. Sí, però a vegades hi ha coses que val més no remoure-les. Oh, sí. A mi m'hauria fet il·lusió. Segons quins secrets és millor guardar-los ben tancadets dins un estoig de vellutet vermell i no embolicar la troca. Marta, quines coses que dius. Sí, un poc romàntica, no? Sí, perquè estimes aquesta feina que fas, com jo. No, Jordi. Jo ja he perdut la il·lusió. I de molt malament, Jo ja som gran i si t'he passat això de les capses, és en part perquè aviat demanaré la jubilació anticipada. Per això m'agradaria que vinguessis a sopar a nostre, per dir-nos adéu. Però per què, Marta? No passa res. No, jo ja som gran. I tu eres aquí, no fa falta. S'ha de donar pas a les noves generacions que teniu vida, alegria, ganes de fer feina. Jo he d'anar als meus nets i fer tallers d'aquest de la gent gran.
Me sap greu. No, i no t'ha de saber greu, has d'estar content per mi. Però fem un bon equip, o no? Sí, i tant. Que no me desvincularé de tot això, som un cos, jo. Ja he demanat per fer de voluntària en el coll d'en Fàbregas. I si necessites res, jo vendré. Jo dic, si tens un problema, un dubte, m'ho dius, i jo vendré. No me posis aquesta cara que me faràs plorar. Vine. Què? Vine. Aquesta cafetera ha estat la millor inversió que he fet darrerament. Gràcies. Què? Que gràcies per haver fet el cafè. I per haver comprat la cafetera. Vages, més cafè. Hi ha una cosa que no entenc. Què? Mira, en aquest llibre diu que hi hauria d'haver 560... Sí! Perdó. Què? Sí. Mira, diu que hi hauria d'haver 565 parcel·lacions en el municipi l'any 31. Allò que no entenc és aquest mapa d'aquí. En teoria, les parcel·lacions que diu aquest llibre haurien d'estar dibuixades en aquest mapa. Ahà. Molt bé. Mostra part dels límits territorials de l'any 31, sí, però pensa que abans el municipi també englobava aquest altre terme municipal d'aquí. Tal vegada per això no quadren els nombres. No, si això jo ja he tingut en compte, però de tota manera falten totes les parcel·les d'aquesta altra banda. Sí, hauríem de mirar l'altre mapa. Quin mapa? Ah, no sé, el mapa que hauria de continuar cap aquí. No, és que no és. Jo no l'he trobat. Com no es va fer? Un moment. Què? Telefonen a Dolores, de l'Arxiu Estatal. Per què? Demanar-li si va trobar uns documents que li vaig demanar fa un temps. Uns documents? Sí, fa un temps li vaig demanar un document que mancava, i ella m'havia d'enviar les referències per correu, però jo no les vaig rebre mai. Si les té, digue-li que les m'enviï en el meu correu personal, no en el de l'Ajuntament. jordifabià@gmail.com. D'acord. Ah, et telefona des del teu mòbil. Per què? Tu fent cas a mi.